Capritxos d'en Buart. No sé com s'ho feia ell, però ell em necessitava a mi, érem molt amics. Li va agafar la mania d'aquest premiar i hem de tenir Creu Roja. Vam començar a fer els papers per la Creu Roja, fins que el vam aconseguir, la vam fer oficial. Llavors el que necessitàvem primer era una ambulància i es va liar amb el mercat de Premià, que van fer una rifa o no sé què punyeta van fer. Allà va sortir la primera ambulància de Premià. No vam cobrar mai ni 5 cèntims, al contrari, cèntims de la butxaca, entens? Però no es feia res, això, perquè disfrutàvem perquè érem de Premià. Vam estar molts anys al barri Cotet, fins que vam haver de marxar d'allà i vam venir cap aquí a Premià, que va ser quan vam venir a parar aquí al carrer dels Balcons. Aquí vaig arribar a la conclusió de poca categoria que tenen els ajuntaments de Premià, perquè la Creu Roja se'n va anar a rodar per culpa de l'Ajuntament.